Valoro positivament aquesta temporada, tant a nivell individual com a col·lectiu. Potser sí que vam començar una mica més irregulars a l'inici de temporada, però a mesura que hem anat avançant hem començat a jugar millor i això ens ha portat a guanyar més partits i estar 4 victòries pel descens just abans de la parada del coronavirus. Llàstima que no ens classifiquéssim per jugar a la fase excepcional a València, però podem estar satisfets de la temporada que hem fet tant individual com col·lectivament. Primer de tot espero que tot estigui solucionat i estigui passat i pugui venir gent als pavellons, que al final és el que ens agrada a tots, i a partir d'aquí intentar fer un bon bàsquet, aconseguir el màxim de victòries possibles i fer disfrutar la gent i que disfrutem nosaltres. Va ser l'últim any del Sant Josep Girona, que anava a desaparèixer el club, no se sabia ben bé què passaria, quin club es faria, quina situació hi hauria de cara a la temporada que ve, i va sortir l'oportunitat de poder anar a Manresa, que m'oferien poder venir a jugar i estudiar aquí, i creia que era una bona opció per poder continuar millorant, i no la vaig deixar passar. Doncs diria a Lluís Costa i Dani Pérez, després seria Pere Tomàs, després un gironí que el coneixeu, que és Jordi Trias, i Nacho Martín. A Llagostera perquè és el club on vaig començar a jugar a bàsquet, i després al Sant Josep Girona, que és on vaig continuar jugant a bàsquet ja d'una mica més gran, i són els dos clubs que els tinc més apreci. Me n'alegro molt que Girona torni a tenir bàsquet professional, però de moment estic a Manresa, estic content i en un futur mai se sap, però sí que seria especial tornar a jugar a Girona. La veritat és que no la segueixo gaire, les que segueixo una mica més seria Copa Catalunya, per companys que tinc i amics, vaig mirar una mica els resultats i m'interesso què fan, però no la segueixo a fons. Un record increïble, va ser una nit màgica, on el Congost estava a rebentar, vam guanyar el partit, vam assolir l'objectiu de pujar a l'ACB i cada cop que veig vídeos i fotos encara se'm fica la pell de gallina. De moment el que millor m'emporto és haver aconseguit l'ascens a l'ACB amb el Manresa, o l'any passat que vam aconseguir jugar al play-off i aquest any jugar a Europa. Però al final també el que marca més són les persones a qui et trobes durant el camí i les amistats que fas.